Els 36 anys d'experiència en formació teatral de l'Institut Martí i Franquès, sobretot a través del grup de teatre Vis de Venadi, són claus per a que el centre esdevingui ara la nova referència de la formació teatral tarragonina. A partir del proper curs 2021-2022, una trentena d'alumnes podran cursar un nou cicle superior inèdit al territori, amb el que podran obtenir un títol propi en tècniques d'actuació teatral. Així s'ha destacat aquest dijous en la presentació del nou cicle, que ha comptat amb la presència del conseller d'Educació, Josep Bargalló. D'aquesta manera, el centre tarragoní vol actuar de cat realitzador de la formació teatral, teixint aliances amb altres ens com l'Aula de Teatre de la URB o els principals espais teatrals del Camp de Tarragona, per potenciar tant la creació com la formació de nou talent interpretatiu. Per tant, el repte que em tomem nosaltres és que, si som capaços de fer-ho bé, serem capaços de tenir i ser un mirall, no només com a nosaltres com a institut, sinó sobretot pel territori. Crec que aquesta és una aposta que agraïm que sigui pel territori. Una creació del nou cicle que ha estat aplaudida en el mateix acte per alguns dels grans noms de l'escena tarragonina i antics alumnes del centre, com Joan Negria i Oriol Grau. Tots ells han destacat la necessitat de crear uns estudis que permetin potenciar la capitalitat cultural de la ciutat, fet també destacat des del consistori tarragoní. Tenim un sistema ja teatral que fa que aquests estudis ara mateix siguin necessaris, siguin un punt que ens faltava per donar continuïtat i donar futur amb això. Els alumnes que vulguin cursar els estudis han d'haver acabat el batxillerat i passar una prova d'accés que es durà a terme el proper mes de juny.